Igualtat ja està fent feina amb propostes per augmentar els recursos i el personal per a l'atenció de les víctimes de la violència masclista i, en aquest sentit, millorar, diuen, i garantir la coordinació entre institucions. Els 10 casos confirmats d'aquest mes de desembre i altres encara en investigació han activat totes les alarmes. Un dels darrers, el de la mare embarassada de 9 mesos a Escalona, Toledo, també moria el nadó. El seu botxí, una exparella, a qui va denunciar el 2009 per maltractament. ¿Está arrepentido? Queda per aclarir encara si la mort d'una jove ahir a Benidorm en caure d'un sisè pis és o no un nou cas de violència de gènere. A hores d'ara, la seva parella està declarant davant del jutge. Per altra banda, Bolívia, d'on era originària la dona morta, en mans de la seva parella, el bar que regentaven a Bilbao, ja ha començat a gestionar la repatriació del cos. També ha reclamat l'extradició del seu presumpte assassí, també bolivià, perquè compleixi condemna al país. En un comunicat argumenta que anar a la presó a Espanya seria per a ell, diuen, com estar a un hotel.